Moment de parlar de tecnologia i ho hem de fer doncs amb la nostra guru de la tecnologia, que ve de Phone House. Júlia, bon dia, Júlia. Bon dia, Jordi. Què tal, com estem? Ah, jo molt bé, i més que m'has dit guru, el això guru, és... El guru de la tecnologia, com ha anat el Black Friday? Bueno, ha anat... Sí, bé, la gent sí. Ha comprat coses. Sí, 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 estem contents. Com està el magatzem ple o què? O no arriba bueno, no mos ha faltat, gràcies a Déu, sí. Vam tindre sort. Phone House va fer un plantejament en els models que podíem promocionar, sí. I la veritat és que cap persona s'ha quedat sense mòbil, vull dir, això és important. Però té bé gent que millor vol un telèfon d'aquests més famosos i no estan al magatzem? Sí. Estem parlant de telèfons potents. Sí, sí, la gamma més alta és la que surt, diguéssim, la que ha patit la mancança. Apple, Samsung i companyia són els que sí, estan patint. Sí, les més altes, però sí. Bueno, van tirar l'estratègia d'agafar games mitges de totes les marques i bueno, no van tindre problemes. Sí que és veritat que aquell que venia, per exemple, per un iPhone 13 o per un Samsung d'estos de gamma més alta, doncs pues no l'ha pogut comprar. Perquè no n'hi havia. Però se poden comprar i t'esperes, no? No. No va com els cotxes. No, no, entraren a comptagotes. Sí que és veritat que algú ha tingut la sort que en el moment que venia a fer la compra n'hi havia al magatzem dos o tres unitats, ho deixava pagat i li arribava els dos dies, però hi ha molta gent que ha vingut i com no n'hi havia al magatzem no podíem demanar perquè no teníem plaç d'entrega, ni sabíem tampoc si tindríem més endavant. En acabat, doncs, s'ha quedat sense mòbil. Déu-n'hi-do. Vos han dit alguna cosa de quan acabarà això? No, no teniu res. No, no tenim plaç i pinta malament per a Reixos i Nadals. Però no vos han dit a llarg plaç? Mira, que escolteu, que a meitat del 2022 ja no, això funcionarà. No mos han dit res i és una incertidumbre, perquè clar, als clients tampoc li pots dir doncs bueno, ara el Black no el tens, però tranquil que per a Nadal sí que ho tindràs. No sí. Ho sabem. No, sé si no sabem res, no. Déu-n'hi-do, eh? Bueno, està el sector automobilístic, estan pitjors. Sí, sí, estan pitjor encara, sí, sí, sí. Jo sí, sí, he sí. De comprar un cotxe i m'he d'esperar un any? És com un embaràs. Imagina't, És com un embaràs, esperar. No? Així és sorpresa, no? Quan ho tindràs no ho saps. No ho sabem. Doncs a veure si ja se soluciona l'assumpte. Suposo que sí, però no pareix a curt plaç, eh? És que jo havia llegit alguna cosa que Apple, per exemple, sí que havia anat de precavido i havia agafat xips de... més aviat que pronte o no, no sé, aviat... No, està tots igual. No. Estan tots igual, no? Ja t'he dit, quan entren iPhones, mos avisen des de la central. 3, 2, 1, ja! I el que corre, tot l'últim, m'entens? A veure, doncs quan entraven 5 unitats per a tota Espanya. A sí. Què te toca? A una tecla. Clar. I per estar els clients que deuen estar allí esgarrapant. Clar, i el problema és que les grans ciutats, doncs, com tenen més trànsit, doncs sempre agafen abans... pues l'estocatge. Però vols dir que això també no ajuda que la gent tingui més ànsia ara, després de comprar-ho? Bueno, pot tindre més ànsia, però si tenim clients més ansiosos però no tenim producte per a vendre, ens quedem igual, m'entens? Ja, fem llista d'espera i muérete, saps? Clar. Vull dir, a veure. Doncs a veure si s'acaba ja aquesta Ojalà. Crisi, perquè jo ho porto llegint d'on ve i encara no ho he entès massa. Jo tampoc ho acabo d'entendre. Perquè diuen que és per culpa de la pandèmia. En teoria, per culpa de la pandèmia, com la no pandèmia se van fabricar... Fa un any. Sí, però clar, van en retras, van en mancança. Com no se va poder fabricar el ritme que tenien sí. Que anar fabricant durant el confinament. Què ha passat? Pues que si en estos dos mesos que vam estar tancats tenien que fabricar 3 milions de xips, com no se van fabricar, pues quan s'han esgotat van en retras i tot fa una bola. Però per dos mesos? No sé, no entenc. Jo és que tampoc. Vull, vale, dir, vull buscar-li la lògica, se m'escapa de les mans i no acabo de comprendre. Jo entenc que és això, que verdaderament ells diàriament fabriquen X milions de peces i com aquestes peces en aquest temps no s'han fabricat, això ha fet una bola que no sabem quan acabarà de solventar-se. Però bueno, que no s'hagués... Ja, jo pregunto que no s'hagués vist al moment de la pandèmia que això podria passar des dels fabricants, que no es va avisar. S'avisava, pues, ens ha vingut de cop, no? Això no... Van pensar que podrien ficar-se al dia. És que no ho sé, Jordi, això és molt raro. Ja, és que és raro, és raro. Jo, és que raro. No, jo penso entra, que no... hi ha algo més ahí que no sabem els usuaris i tampoc ho sabem les persones que estem cara al públic. Pues a veure si se solventa, perquè si no tenim pues sí. Microxips no tenim pizza. Pues no, sin microxips no hi vida i sin vida pues no hi Phone House ni Phone House ni res. No, doncs a veure si ja arriben les coses, perquè és que tot té microxips ara. Sí, sí, tot, però hasta les joguines, Les joguines també tenen problemes. Sí, sí, jo me'n recordo que el meu home em va dir el nostre crio ja no és de joguines, no? Perquè si no tindrien que mirar-les ja, això fa un mes, i li dic, no, carinyo, tranquil, que el meu ja fa 13 i el meu de joguines no em vol. Nosaltres ho sabem, que portem mirant les joguines, demanant joguines dels reis...
el teu és menut encara, el meu, doncs mira. I tot té xips, és que tot té xips i semiconductors, i amb el cotxe ja no t'explico. Efectivament. El cotxe és ja... Així és. De fet, jo conec una persona que s'ha comprat un cotxe, ha pagat l'entrada, però està a meitats de l'any vinent, o finals... No té cotxe. Manda huevos, en perdó, tindre que fer un pagament d'algo que no t'arribarà fins dins d'un any. Clar, bueno, clar, has de fer perquè sapigues que no que canviaràs. Que aquest és teu. Clar, sí, clar, sí. Així va la Jolín. Cosa. Sí, sí, està la cosa. Pues. Dic. Manda huevos, sí, en sí, fin. És com un embaràs. És com un embaràs. Ara serà xiqueta o xiqueta? Bueno, tindrà quatre rodes. Bé. Almenys tindrà això. Mica, de quin telèfon parlem va, avui? Va, pues del Xiaomi, del Pocophone X3 Pro. Pocophone, me pareix un nom tan infantil. Pocoyo. Claro, sí, Poco, per què? Pocoyo. Però tampoc no el veig massa bon marc, perquè Poco aquí denota... No, el Poco és negatiu. Sí, però no, és el Pocophone. Bueno, la joventut, sobretot, que està molt en aquesta marca, perquè serveix molt per a lo que és el jugar en ell, sí. I els jocs en línia, i però online no, i tal. Que no li pega el nom. No però bueno, però se diu Pocophone. Vale, vale. És un Pocophone, un Xiaomi, d'acord? L'estem veient a la pantalla, almenys per la part trasera, ja és molt diferent al que... El que coneixem. El que coneixem, no? Sí, és un disseny totalment diferent. Té una pantalla de 6,67, vull dir, és prou gran. Uh-huh. Porta l'Android 11, com sempre. Un processador, com te deia, molt potent per a jugar. Un Qualcomm Snapdragon, vale, de 860. I el tens en dues versions, diguéssim, de magatzenament i de RAM. La de 6 GB de RAM i 128 de memòria interna. I la de 8 GB de RAM i 256 de memòria interna. La càmera principal és de 48. Vale? 48 megapíxels està molt bé, i porta de suport una de 8 megapíxels de gran angular, dos de macro i dos de càmera de profunditat. Vull dir que les fotos, super. La de davant, per a fer-nos selfies, serà de 20 megapíxels. Vull dir que sí, està molt bé. Sí. La bateria de 5.160, que està molt bé, amb una càrrega ràpida de 33 watts, incluït a la caixa el carregador, perquè això ja últimament sempre ho tinc que dir, perquè com no venen, doncs, sempre faig l'apunt. Porta el foradet del jack per als auriculars, vale? el de tota la vida, i no va a la caixa, este auricular, però sí que porta la fundeta, també, bueno, que això està bé. Com sempre, doncs, el lector d'empremta, al Xiaomi últimament sempre el fiquen al botó del Power. Porta també sensor d'infrarojos, que bueno, que això no s'utilitza per a res, però si vols fer un mando amb el teu mòbil per la tele, pues, ho pots utilitzar, si la teua tele és compatible. Vale? I els preus estan super, perquè a mi m'agrada molt. La versió de 6 GB de RAM i 128 ho tenim a 199 euros. 199? Sí. Exacte, bé. Està super, super bé. Sí, a més, sí, amb sí, la sí. pantalla i tot que... Super té, bé. Sí sí. Sí, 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 sí. I la versió de 8 GB de RAM i 256, sí. Vale? Són 299. 299? Sí, la de 8 GB de RAM i 256. Vull dir que està molt bé. Vale, a més, ara... És un pedazo mòbil molt barat, no? Sí. Ara vaig a fer-me jo una mica de publi, eh? Sí. A Phone House el tenim promocionat i costa 2,49. 2,49, quasi 50 sí, euros sí, sí. menys? Sí. Ai, a més, en les promocions que tenim, ara, quan més coses contractes a la vegada que compres a Phone House, més diners te lleven. Ah. Està molt bé, sí. Te contractes, què vol dir? Que li posis... Vam tindre, per exemple, una promoció al Black Friday, que estava molt bé. Si, per exemple, te vols fer l'assegurança del mòbil, te llevem 20 euros del sí. preu del telèfon. Vale. Si contractes, per exemple, tu estàs a... Me ho invento, eh? A jo què sé, a Lowy, per no ficar companyies així de, sí. de companys, i te canvies a Orange o a Yoigo, te descontem 30 euros més del telèfon. I si canvies de companyia a la fibra, 80 euros més. O sigui, pots anar baixant el preu del telèfon. És una estratègia que ha enfocat Phone House als serveis i em pareix molt interessant nombrar-la, perquè qui vulgui comprar un mòbil i a més vol que li féssim un estudi de les seues factures, pot estalviar molt més en el telèfon lliure i no vincula una permanència. O sigui, jo sí tinc una companyia, tinc sí. el meu telèfon, vaig a Phone House i us porto la factura de la meva companyia. Muy bien, tu tens la companyia... Movistar, per exemple, i tens la fibra i un mòbil. Tinc la fibra i el mòbil, o el que sigui, no? El normalment sigui, sol ser tele, fibra i Muy tot. Bien. Vale. I jo te faig un canvi de companyia sí. i a més tu te vols comprar un mòbil. Sí. Pues bueno, com tens una fibra i un mòbil, sí. te resto del telèfon que tu te compres 80 més 30. 80 més 30 per què? 120 euros, perquè te descontem 30 euros per cada línia de mòbil que canvies de companyia sí. i 80 euros per cada fibra de mòbil. Vale. O sigui, per cada fibra de mòbil, no, per cada fibra de casa. Sí, sí. Llavors, te descontarem 110 euros del preu del telèfon, que si són 249, vale. te restarem 110.
i se te quedarà en 139 euros. El problema és la gent que té permanències a les... Bueno, però hi ha molta gent que a lo millor fa un any i pico que no s'ha mirat la seva factura de telecomunicacions i està pagant. Ell pensa que paga bé i avui en dia hi ha companyies molt competents que tenen un preu molt més assequible i, a més d'estalviar la teua factura, te podem fer un descompte als mòbils que tu compres, saps? Quan anem a comprar aquestes coses de companyies, els usuaris necessitem un croquis. Clar, però per això estem nosaltres, per fer-vos el croquis. Perquè a vegades mos peta el cap, eh? Clar, lo bo que tenim a Phone House és que, clar, al ser multimarca i tindre quasi bé totes, no totes, però quasi bé totes, mirem molt pel client. És a dir, tu vas a una botiga que només té una marca i te la defensaran a mort, no? Clar. Esta és la millor que hi ha. O sigui, jo dic, jo porto la meva... Esta és la meva factura amb la meva companyia. La factura... I tu em diràs, doncs mira, tenim aquesta companyia que te sortirà més barata. Efectivament, jo fico a l'ordinador la teua adreça i per adreça pues, te dic, mira, t'arriben estes, però jo crec que la que millor se t'adapta és aquesta. No me cal defensar una, miro per tu. Vale, vale. I si a més te pots estalviar les dues coses, pues, molt millor i sense permanència. O sigui, la foto és que la gent estem agafats per moltes permanències, eh? Bueno, avui en dia ja no hi ha tantes, perquè pensa que la gent s'ha decantat molt per comprar el telèfon lliure per un costat i han acabat les telecomunicacions i el contracte per un altre. Vale. I llavors també... Però jo sóc el tonto del poble. Tu ets el tonto, sí. Perquè normalment, per tot les permanències actualment solen ser o 3 mesos o 12, si no és que has vinculat el teu telèfon i l'has pagat a plaços, no? Sí. Llavors és molt interessant que una persona que potser estava pagant 60, de repente has començat a pagar 40 i s'emporta un descompte al mòbil i no té permanència, és... Bueno, Jo és que me'n vaig a Phone House ara. No mai millor dit, eh? És que te'n vas ara. També tenim el Poco. El Pocophone. El Pocophone. X3 Pro. Està molt bé, de veritat que està molt bé. No, no, està molt bé de preu i és un telèfon... Sí, sí, és un telèfon potent, ja t'he dit, tant per a treballar com per a jugar, bateria potent, càmera bona... Sí, sí, sí. Molt bé, molt bé. Bueno, Xiaomi està que lo peta, no? Està que lo peta, sempre. Xiaomi és l'Apple d'allà, no? Sí. O el Huawei, és que jo els confongo. No, el Huawei... Bueno, ara pareix que retornarem en honor, eh? Perquè se van desvincular i ara tornen així a reviscolar, que dic jo. Però quina és la més gran? La Xiaomi o la Huawei? No, Xiaomi. Huawei va ser en el seu moment, però la van desbancar en el problema que va tindre. Ara mateix la que està pegant fort és Xiaomi i és Oppo. Oppo també està pegant molt, molt fort. Vale, vale. Doncs ja ho sabem, ho estan pegant fort aquestes companyies. Ja podeu anar a Phone House amb aquest Poco Pro. Pocophone Pro. I això, l'ordre dels factors no té el producte, la màquina la tindreu a les vostres mans. Júlia, moltes gràcies. Gràcies, Jordi. I fins d'aquí 2 setmanes ja, eh? D'aquí 2 setmanes que tenim festa. Tenim festa. Vinga, va, a disfrutar. Adéu.